Hola, benvinguts un dia més a Campus Link. l'Ecomuseu Vernissa Viu i el programa d'ajuda al voluntariat ambiental de Caja Mediterráneo, Volcamp, han posat en marxa el voluntariat per l'itinerari dels conreus valencians, un projecte amb el que 30 voluntaris treballaran per a crear un itinerari didàctic i divulgador a través dels conreus tradicionals valencians. Per a parlar-nos del projecte, avui tenim a Jordi Puig, que és el coordinador de l'Ecomuseu Vernissa Viu, i Alfredo Benlloch, que és responsable de Medi Ambient de la CAM. Jordi, Alfredo, benvinguts a Campus Link. Gràcies. Molt bé. Com deia, 30 voluntaris treballaran durant el proper estiu en el projecte Volcamp Vernissa Viu. Quin és l'objectiu? Bé, l'objectiu és, dintre del marc de treball d'aquest ecomuseu, de l'Ecomuseu Vernissa Viu, que els joves de la comarca, tant de la Vall de Vernissa com de la resta de la Safor, s'involucren de manera activa en la conservació del seu medi ambient. Però això és una tasca que normalment feien tota mena de voluntariats, el voluntariat de totes les poblacions. D'alguna manera el que hem volgut estendre és les accions cap al sector, cap al camp, cap als espais forestals adjacents al camp, aquells espais que queden entre la muntanya i els cultius, i recuperar conreus tradicionals i espais tradicionalment dedicats als cultius, com els abancalaments en pedra seca. Perquè seran moltes accions les que es duran a terme, no? Quines activitats en concret es faran? Com deies, plantació de cultius ecològics, restauració d'espais... Les activitats estan dissenyades per actuar sobre 5 municipis, que són sobre els quals actua l'Ecomuseu, i en principi hi ha una zona concreta on es desenvoluparà un itinerari pels conreus valencians, on els voluntaris podran aprendre com es conrea ecològicament, podran conrear directament, i després hi ha altres punts on regeneraran marges de pedra seca, on recuperaran algun espai hídric com una bassa, on col·laboraran amb altres associacions com el Centre Excursionista de Ròtova a recuperar determinats espais forestals adjacents a aquells abancalaments de pedra seca. Aleshores, el que fem és contribuir amb els propietaris dels 5 municipis, estem dient-los que aquest voluntariat va a revertir en la millora del seu espai. L'Ecomuseu Vernissa Viu és qui gestiona tot això, però tenim la col·laboració de Volcamp. Entrem des d'Obres Socials de Caja Mediterráneo a recolzar una iniciativa molt interessant i que casa estrictament en les bases o en les propostes del Volcamp, que és el programa de voluntariat ambiental, que des de l'any 98 està anualment portant-se endavant, i efectivament un grup de voluntaris, de gent que aporta el seu temps lliure per a procurar la millora ambiental, social i cultural, en aquest cas de la Vall del Vernissa, doncs ahí està el nostre recolzament. Ha sigut un dels projectes que s'ha escollit pel jurat, i de lo que es tracta és de donar un impuls, d'afavorir que este projecte i altres més tinguen aquest impuls d'inici que es permeta fer viable una idea molt interessant, i que després aquests resultats que s'esperen es donen a terme i es puguen gaudir d'ells les persones, tant les que estan vinculades com aquelles que potser no ho estan tant i estan un poc expectants, i aquesta és la qüestió, arribar a un resultat que afavorisquen a tots. Dius que el projecte de l'Ecomuseu ha estat seleccionat. Què és el que heu vist per a decidir-vos a col·laborar amb la tasca que estan fent? Els jurats normalment d'un projecte Volcamp el que fan és fer una valoració sobre, en primer lloc, veure si la proposta és una proposta interessant. Quan s'escull ja se sap que és interessant. Després veure si aquesta proposta és una proposta d'acció, en la que hem passat potser al llarg de la història de plantejar sensibilització a propiciar acció. Vull dir jo que la gent ja està molt sensibilitzada o aparentment molt sensibilitzada, però ara el que interessa és
aportar col·laboració a iniciatives que després van a veure un resultat, no? I això també ho plantejava així. I després, clar, veure quina és la implicació social i quins són els beneficis socials. Tot això és un còctel per el qual este projecte hi ha altres 21 més, en total 22 així a València. En l'any 2008, en la convocatòria del 2008, s'han seleccionat per tal de donar-los un ajut econòmic, això, que doni un impuls i que es permeta fer viable aquesta idea. És un programa de 3 mesos i crec que al principi és sobretot formació i ja després, els mesos d'agost i setembre, ja és l'acció, no? Exacte, ara a finals d'aquesta setmana, si no vaig errat, tindrem uns pocs dies de formació, hi haurà uns determinats especialistes que tractaran diversos temes sobre medi ambient, explicaran als voluntaris en quin marc van a treballar, en què consisteix l'ecomuseu, les característiques de la zona, el que pretenem aconseguir amb el voluntariat i d'alguna manera quan els voluntaris entenguen realment en quin marc es mouen serà molt més fàcil tindre marges de maniobra i treballar de manera molt més distesa i de manera no rígida i saber realment què estàs fent, més enllà de l'acció puntual de plantar un determinat conreu o d'aprendre com es fan marges de pedra seca, però per què estan fent tot això, en quin marc estan fent-ho, qui està recolzant-los. Va dirigit a la vall de Vernissa, no? Les poblacions de la vall de Vernissa. Quines característiques té en concret aquesta zona? La vall de Vernissa està formada en principi per 5 municipis, tot i que el riu abasta moltes més poblacions, però d'alguna manera és una zona de transició entre la costa i l'interior, està molt proper de la costa, està al voltant de 5-10 minuts, per tant també té una certa pressió urbanística i està en un moment de canvi per part dels municipis, de canvi en el sentit de repensar què volen els ajuntaments per als seus termes municipals. Aleshores, de la mà dels 5 ajuntaments, nosaltres hem plantejat un projecte que permeta als propietaris poder conservar el patrimoni que d'alguna manera per ells mateixa no podrien conservar. Posem exemples, propietaris que tenen molins, propietaris que tenen riuraus, propietaris que tenen parcel·les agrícoles que d'alguna manera no els renden o poden ser ajudats per voluntaris i gent jove que es pot fer càrrec d'elles. Este projecte, els voluntaris el que faran és ajudar a uns joves que ja s'han fet càrrec per ells mateixos d'una finca agrícola amb la idea de fer plantació ecològica. Aleshores, d'alguna manera, el que fa el voluntariat i el que fa la CAM és no fer una acció puntual i quan s'acabarà i després creixerà brossa i ja no passarà i ja no tindrà cap efecte més. No, el que volem fer, el que estem fent és generar un motor, que és l'important, invertir en generar el motor perquè això tinga una continuïtat per ell mateixa. Perquè quines són les necessitats més importants amb les que